Gisbert, la Nàdia Huerga, la Llum Perea i la Marta Vilches. I els clarinets tenim el Marc Alonso, la Júlia Marco i l'Alba Gómez. I dirigeix tot aquest cotarro la Núria Mañé, que la posarem endavant de tots, els demano el vostre també aplaudiment unànime i general. I atenció, perquè farem 6 Nadales 6. 6. 6, farem 6. 6 Nadales 6 i començarem, atenció, per què li darem el noi de la mare. Els àngels de la glòria. La glòria ja és a punt i que arribin els àngels. Ara sí que tocarem algú. Concretament en tocarem 12, perquè a les 12 van tocant. Aquí toquen... I ara ens anem a una nit santa. Per tant, faran la santa nit. Nit santa, santa nit. Nit santa, santa nit. Tenim problemes amb la nit.
És fosca la nit i no veiem les partitures, però ja ho hem aconseguit. Un estel sencers i permet que veiem la santa nit. N'hem fet 5 i ens en falta una. I per acabar farem el fum, fum. Gràcies, perquè a mi el text, la Joleta, només em deia 2 fums. Però, en realitat, serà fum, fum. I en tant de fum cauen les partitures, però no passa res, perquè ja no és Nadal al Corte Inglés. I ho tenim tot a punt. Fum, fum. I amb aquesta interpretació, i sobretot aquesta baixada de noies, i ara se baixarà el noi, a veure, saluda. Molt bé, i ara tots junts, 1, 2, 3. Exacte, farem aquí la sessió de flautes, trompetes i de clarinets de l'Escola de Música de Rubí.